Els 6 vectors del nou currículum. Perspectiva de gènere. Incorporar la mirada de gènere i la coeducació en el currículum implica un munt de fets importants. En primer terme, implica avançar en un model de sistema educatiu equitatiu, inclusiu, respectuós i lliure d'estereotips sexistes. Implica també preparar els alumnes i les alumnes per una vida sexual basada en els drets sexuals i reproductius i en els drets humans. I implica col·laborar en la prevenció des dels centres de les diferents violències i en concret les que tinguin l'origen en el masclisme i el sexisme. Tot i que fa molt de temps que hi ha docents treballant en aquesta línia, recollint la seva experiència i com a compromís amb la societat, des del Departament d'Educació s'impulsen programes, formacions i altres accions com el Coeduca't que incorporen aquesta mirada per treballar conscientment tots aquests aspectes en cada un dels àmbits del coneixement en particular i en tota la vida del centre en el seu conjunt. Aquest procés és un procés que comença per una revisió de les vivències personals del propi professorat de cadascú i que es va transformant a mesura que es comparteix amb la resta de l'alumnat. El nou currículum permet que tots els aspectes que incorpora el vector de coeducació i gènere es treballin des de tots els àmbits curriculars, evitant, doncs, que es faci des d'una matèria aïllada en un moment puntual i implicant a tota la comunitat educativa, tenint especialment en compte les famílies. Aquesta acció coeducativa ha de proporcionar a tota la comunitat educativa estratègies perquè es puguin modificar les relacions de poder, d'abús o de limitacions estereotipades per cada gènere i poder, amb el temps, que esdevinguin agents de participació i transformació a nivell social. A través del treball d'aquest vector s'ha de poder donar resposta a totes les necessitats, a totes les creences i emocions de totes les persones que necessiten per créixer lliures, sense estereotips sexistes, amb una vida afectiva i sexual conscient, plena i plaent, basada en el respecte mutu per poder habitar el món en igualtat d'oportunitats. Aquest vector és una invitació també a la revisió de la pràctica educativa sobre el paper de la cura, de les emocions i de les relacions entre les persones, així com la necessitat de desvetllar l'androcentrisme de la nostra societat i trencar amb els estereotips de gènere presents o bé revisar les expectatives que dipositem en l'alumnat per garantir la igualtat d'oportunitats. Aquests són alguns dels aspectes que ha de plantejar l'escola d'avui, tenint en compte en tot moment que els protagonistes i les protagonistes d'aquest vector són les alumnes i els alumnes que viuen en el món d'avui i que construiran el món de demà.